El vi és com una història nítida d'un lloc, el seu esperit. El vi no només és la terra, les roques, el vent i la pluja, sinó també l'intangible, l'amor que es va fer en aquell lloc, les guerres que s'hi van lliurar. És com sortir a una finestra i contemplar el que ha tingut lloc allà. I com totes les bones històries, tot té un inici. Microvi neix com a idea d'una sèrie de gent que volíem donar visibilitat a petits cellers que no tenen possibilitats econòmiques d'anar a altres fires més importants. Microvi és una aposta de la gent i el bosc que va néixer amb la gent s'ha organitzat conjuntament amb la gent i Microvi ho hem de deixar perquè la gent se'l faci seu i el vengui. El Microvi té una cosa molt bona i és que tots són petits. Llavors no hi ha ningú que passi per sobre, no hi ha ningú que tingui més recursos que els altres i que quedi amb una fira per sobre. No? És un punt d'unió de tots els nostres cellers i sobretot del municipi. No hi havia un esdeveniment al municipi que aglutinés tots els habitants. I jo crec que Microvi aconsegueix això. Es una oportunidad, y yo lo pienso en serio, es una oportunidad para el Penedès. És fantàstic que sigui una fira de poble amb vocació de ser fira de poble. El Microvi és una festa. Aquí ha habido una idea de montar el Microvi y ha dicho, a ver, necesitamos ayuda. Y la gente ha dicho, ningún problema. ¿Qué necesitas? Di qué es lo que tenemos que hacer y cuenta con nosotros. En tots els actes del Microvi, els voluntaris són una peça essencial. Sense ells no seria possible. En aquest acte, col·laborant, som unes 16 persones, activament, muntant, fent de cambrers, fent la cuina, muntant taules, desmuntant taules, i en acabat també podríem comptar com a col·laboradors els músics perquè venen totalment d'una forma altruista, l'enòleg també ve d'una forma totalment altruista. Somos unos 6 colaboradores con nuestras parejas. Empezamos a hacer el desarrollo del recorrido. Primero lo trazamos, que siempre solemos hacerlo corriendo. Empezamos a trazar los habituallamientos y sobre todo intentamos que el circuito sea de cara enfocado a todos los públicos. Ens reunim, però a vegades ni en una reunió oficial, i ens trobem pel carrer i acabem de parlar, o inclús amb les noves tecnologies, amb els mòbils, acabem de quedar que farem d'una forma o d'una altra. Participem en el que és el dia de la mostra, en organitzar una mica el que és el trànsit, que els cellers estiguin, sobretot que els cellers estiguin molt ben atesos. Si tota la feina que fan les entitats en cada esdeveniment l'haguéssim de fer nosaltres, doncs ens faltarien hores, ens faltaria personal. Cada poble, amb les seves peculiaritats, es volca en un mateix projecte. Ja que Avinyonet del Penedès és un municipi dispers de 1.700 habitants amb 6 nuclis diferents i diferents barriades, el que vàrem buscar és ajuntar aquestes sinergies dels diferents pobles, que fins a dia d'avui cadascú havia fet la guerra bastant pel seu compte. El que ha passat és que el municipi ha agafat aquesta idea
que realment venia del municipi, de les entitats, dels cellers, de l'Ajuntament, i se l'ha fet seva. I el microbí ha acabat sent un reflex del que és el municipi. Cada poble té les seves festivitats, però el microbí és com la unió de tots aquests pobles i en què hi un compartir entre tots i un anar junts tots a una. La disposició entre els veïns, pots ajudar un amb els altres, et sents el poble com a participació teva envers a tots els tipus d'activitats diferents que es puguin realitzar. Es una zona donde tenemos muchísimos niños, muchísima gente mayor y nos encanta pues el hecho de introducirnos en el pueblo, porque quieras que no, al estar un poquito tan alejados del pueblo es como si estuviéramos en una zona aparte. Sant Sebastià és un poble que és petit i evidentment és conegut, fins fa poc temps la gent deies d'un temps de Sant Sebastià no sabia on era, i ara gràcies a l'església i al romànic i la promoció que s'ha fet, doncs la gent sap d'estar a Sant Sebastià perquè hi ha aquella església que ha anat a visitar i que realment és una església destacada al romànic. És un poble que en els últims anys hem acabat sent més aviat un poble dormitori, llavors és poc viu, és un poble poc viu. Però quan es fan coses com la festa major, actes que impliquen de la gent surt i la gent col·labora i la gent hi és. Per entendre l'Arboçar i com és, hi has de viure, és un sentiment això de l'Arboçar. És un poble petit, un poble molt tranquil, que sempre té, la gent d'aquest poble sempre té els braços oberts amb la gent de fora, amb la gent que no és de l'Arboçar i ha vingut a viure a l'Arboçar. Jo que vinc d'una gran ciutat com és Barcelona, no ho canviaria per res, per res. Per experiència pròpia em vaig trobar en una situació complicada, difícil, angoixosa, i em vaig trobar en tot el poble, al carrer, ajudant-me. Per tant, per mi és gent que quan cal ho dona tot. El microbí uneix els habitants, els amants del vi i els cellers, que troben en el municipi i el microbí l'escenari per donar-se a conèixer. Hi ha molta diversitat de cellers també al microbí. El públic que ens ve no és penedesenc, ve de tot arreu. Per què? Doncs perquè el producte o els cellers que hi ha dintre del microbí no són tots penedesencs, ni molt menys. És la manera que et pots donar a conèixer, i el fet de que tots els cellers siguin de la mateixa mida, doncs això és important. Jo tinc l'anècdota de que vaig estar fa uns anys a la millor fira de vins que es fa a Europa, a Düsseldorf, i no vaig fer ni un sol client. No era el meu lloc. Has de buscar, un celler petit ha de buscar el seu lloc i el seu client. A mi em passaven clients que volien no sé quants containers i, clar, lògicament, a uns preus que no... Clar, em vaig equivocar, no hi havia d'anar. Haig d'anar a llocs on pugui trobar els meus clients, i quan hi ha un format que tots els cellers són d'un mateix perfil, tens moltes més possibilitats. I és fantàstic que puguin haver cellers que no tenen cabuda en altres fires perquè no poden pagar les inscripcions, que puguin donar a tastar els seus vins, i normalment això, són gent amb molta passió per la vinya, que fan uns vins molt curiosos, i des de l'altra banda, la gent que ve a tastar els vins també són gent que pregunten, que realment tenen desitjos de tastar, de conèixer i de passar un dia fantàstic. El públic que ve és públic interessat, no és públic que passa per allà i aprofita que a la seva ciutat hi ha una mostra, sinó que ve expressament a un poble com l'Arboçar, que és final de carretera, que s'hi ha d'anar expressament, i que, a més, ve a tastar els nostres vins, ve a tastar el que nosaltres estem fent. Jo sempre dic que el vi són sensacions. Llavors, si un viticultor mima, cuida i sap explicar el seu vi, el consumidor l'única cosa que pot fer és apreciar-lo, i l'aprecia molt més. M'agrada perquè és una fira que la gent s'interessa pel vi, no simplement la típica fira que omple amb la copa, i et pregunten per la varietat que treballes, per com està fet el vi, vull venir-te a visitar,
s'interessen pel tema del vi. Professionals, però també consumidors amb moltes ganes de tastar i de conèixer de primera mà les persones i la filosofia que hi ha darrere de cada celler. Si hem repetit aquests 3 anys és perquè veiem que la gent que ve hi ha un interès important a darrere, amb la feina que fem, la gent s'interessa per d'on venen aquells vins, com els has elaborat, qui va plantar aquella vinya. Hi ha un interès real darrere que a vegades amb altres fires costa més de trobar. Jo trobo que és una de les fires millors que hi ha a la nostra Operança, per als petits cellers de la nostra Operança i per la joventut sobretot per la joventut. Una joventut molt agradable i molt bonica. Hi ha molta gent jove, no vaig trobar molta gent jove que estan interessats i està bé. I pels elaboradors de vi és molt preocupant que ens quedem sense les noves generacions, però ningú ho diria venint al microví. Buscar aquest projecte de microví és que Avinyonet sigui tot un, amb diferents pobles, i en el qual els veïns es coneguin, es complementin, s'ajudin, i microví és una peça més que el que busca és aquest projecte conjunt que estem treballant des de l'equip de govern. I microví ha acabat sent això, ha sigut un conjunt d'esdeveniments que estan dins del mateix paraigües, que és microví, i que durant 3 setmanes o 2, a vegades depèn de com ens cauen les dates, organitzem aquests esdeveniments a tot el municipi, a llocs emblemàtics. Gaudir del microví és gaudir de tots els actes que s'organitzen en el seu extens territori. Unes poblacions que es bolquen en cada esdeveniment que celebren. El tas de vins en àmfora que s'ha fet aquí en el marc del microví, per intentar recuperar aquestes tècniques ancestrals que tenim evidències arqueològiques que es feien servir a l'antiguitat per fer el vi. Els vins d'àmfora, en teoria, el que es pretén és que un vi sigui el màxim que hagi molt de respecte, que tingui gust de fruita, que ens recordi a la vinya, que ens recordi a la varietat amb la que estem treballant. Això és molt important, que hi hagi un respecte molt gran sobre la varietat i que provem aquell vi i ens transporti fins a aquella vinya, amb aquella varietat, que no hi hagi una contaminació, Aquest sopar maridatge és una bona manera per seguir innovant en el sector. El sushi és un menjar que està molt de moda i què millor manera que maridar-lo amb vi de la nostra terra. De maridar és que els vins negres tenen una particularitat que no tenen els vins blancs, que tenen una cosa que es diuen els tanins. Aquests vins naturals tenen un plus que potser els convencionals no tenen. Sempre hi ha una història, un personatge, la persona que hi ha darrere, té molt més. El vi no s'entén si no has conegut el productor que el fa, l'artista que l'està fent. I quan entens l'artista, entens i valores el vi que hi ha darrere, ho entens tot. Ajuntar petits elaboradors, ajuntar sumoll, ajuntar amants del vi i del sumoll. Jo crec que això és fantàstic. És fantàstic per la difusió que es fa d'aquesta varietat i perquè entre tots, mica en mica, el que hem de fer és donar-li el valor que realment té. Però la mostra continua sent el motor del festival. És el que arrossega més gent, és el que implica més cellers, és el que jo crec que la gent gaudeix més. Una fira molt familiar, ja només veure el poble que és molt petitó, un carrer, és acollidor,
i sobretot el tracte que hi ha amb l'organització, no? Primer a nivell de correus electrònics, que estem molt ben informats, i després el tracte de quan arribes aquí, el personal que t'ajuda, tot plegat. No? Veig que humanament és bastant important la feina que s'està fent aquí. La sala de botes hem fet un tast comentat de 9 vins. Tothom està com molt content de donar a conèixer què és el massís del Garraf. O sigui, realment em sento orgullós de que hi hagi aquesta zona que, evidentment, és diferent, és una part diferent, tot i que està dintre del Penedès, però és diferent a altres zones del Penedès. I després que la gent vagi tota una amb una pinya, realment em fa molt content veure això a casa. Una de les peculiaritats de la zona és el massís del Garraf. En ell s'hi creen varietats de vins molt diferents. El tast de vins del massís és un clar exemple de les sinergies entre el sector privat i el sector públic. Tant és així com que la gent pot gaudir del propi celler, un dels cellers més espectaculars del país, i poder tastar els vins just en la zona on es produeixen, que és aquest massís del Garraf, que a Avinyonet del Penedès en té un pessic bastant gran. Pel sol, geològicament, pel clima i per les varietats que hi havia i que s'hi estan plantant, et dona uns vins que són frescos, que són molt directes a la boca, però al mateix temps que tenen rerefons, és a dir, que t'expressen perfectament el paisatge que veus al massís del Garraf, aquell terra, aquell sotabosc mediterrani, això ho trobes a la copa. Els vins expressen molt bé el lloc on neixen. Són vins amb molta mineralitat, amb una impronta important i que recorden a grans zones del món. Que es fan uns vins de terrer amb unes especificitats de sol i terra diferents de la resta del Penedès. Que el sistema de DOS, tal com està muntat actualment, jo crec que necessita més concreció per explicar la diferència que hi ha entre els vins del massís del Garraf i els vins de més l'interior. Durant 3 anys, el microví ha anat evolucionant amb un grup de persones que segueix treballant dia a dia. Dins del microví hi ha un equip que cadascú té la seva parcel·leta de coneixement i que quan es posa en comú és molt potent. És orgull de municipi i orgull de dir, escolta'm, tu què fas a Avinyonet? Dius, escolta'm, jo organitzo el microví. Vaig amb molta il·lusió i vaig amb moltes ganes. O sigui, tinc ganes de gaudir dels diferents actes perquè portem molt de temps treballant-los. Saps què passarà en tot moment? Som una gent que som molt meticulosos i ens agrada molt saber què passarà i el gaudeixo molt. És crear una cosa des d'un inici que no existia fins ara el que arribant a ser i el que està previst que sigui els propers anys. Todos los que somos lo vivimos mucho y lo disfrutamos mucho, que eso es lo importante. El microví tot just té 3 anys de vida i el sostre jo crec que no en té, perquè es pot transformar. En 3 anys s'ha transformat, doncs en 10 anys, o en 15 anys, o en 20 anys es pot transformar molt més. Ir a más y hacernos un sitio en el mundo del vino, que yo creo que nos lo merecemos. S'ha fet entre tots i, per tant, el futur l'hem de fer entre tots. Jo crec que el futur, si el mimem, el tenim cuidat, vendrem territori, vendrem als diferents pobles i sobretot que la gent ens visiti, que és un acte que serveix molt per apropar la gent de comarca i de fora de comarca als nostres pobles. Vull dir, és imprescindible. Mostres com aquesta, on petits elaboradors puguin ensenyar el que estan fent, són 365 dies de feina. És un patiment constant, no?, l'elaborador. Llavors, que tinguin llocs on poder ensenyar el que estan fent i que la gent ho tasti, la gent ho gaudeixi, jo penso que poques mostres de microelaboradors hi ha. Jo ho trobo com a molt bo. I també la gent el que fa és fer conèixer a la gent, a la resta, a la gent, als usuaris, a les persones que venen a tastar i a passar-s'ho bé, no? I que tinguin l'oportunitat de poder tastar coses diferents. A zones molt petites són coses molt xules i molt interessants i s'han de donar a conèixer. Crec que en poc temps el microví s'ha fet un lloc dels imprescindibles i això jo crec que farà que tinguem microví per molt de temps. Al final, el que es tracta entre tots és de buscar la millor manera per promocionar el municipi, per promocionar aquest esdeveniment
i perquè al final el resultat sigui que totes les persones que venen a Microví marxin amb un somriure. Jo crec que definiria Microví amb una sola paraula dient-li que és una idea. L'alegria de tastar els vins al carrer. Un referent. És una fira amb gran futur. Diria bon rotllo. Passió. Compartir. Entusiasme. Identitat. Interessant. Imprescindible. Si vienes te lo vas a pasar en grande. Comunitat. Engrescador. És un aparador. Una experiència. Fantàstic. Oportunitat. Poble. Xulo. Genials. Divertit. Requete fantàstic. A Microví és Avinyonet del Penedès.